Bon dia. Sí, comencem. Bé, pues, com a regidora de Benestar Social de l'Ajuntament de Benicarló, jo vull donar-vos la benvinguda a la nostra ciutat, agrair-vos la vostra presència i l'acompanyament en un dia tan important per als nostres municipis, per a Benicarló i per a Vinaròs. Agrair-vos a les corporacions municipals que han vingut de Benicarló i de Vinaròs, a les entitats, centres educatius, sanitaris, empreses dels dos municipis. També els que heu fet un viatge més llarg d'estos 7 quilòmetres que separen Benicarló i Vinaròs, hi ha gent que ve de fora d'estos dos municipis, per tant, gràcies també per estar al nostre costat avui i per suposat un agraïment molt fort i sincer a la vicepresidenta del Consell, Mònica Oltra, i a la rectora de la Universitat Jaume I, Eva Alcón. La vostra presència ací posa en valor el treball i l'esforç que estem fent des de Benicarló i des de Vinaròs i també dona el reconeixement que mereix aquest projecte de laboratori social que estem presentant avui. Jo, per entrar una miqueta en la matèria i trencar una mica el gel, vos proposo una reflexió senzilleta. Val? Vos proposo dos paraules, que penseu en elles, investigació i innovació. Penseu el primer en el que associeu aquestes dues paraules, el primer que vos ve al cap. Val? I jo vos dono algunes idees. Per exemple, investigació. Ens ve al cap ciència, sanitat, pot ser un medicament per a pal·liar els símptomes d'una malaltia o pot ser el desenvolupament d'una vacuna per no caure malalt, per exemple. Innovació, tecnologia, modernitat, pot ser un mitjà de transport més segur i més ràpid, pot ser un sistema de telecomunicació avançat per poder transmetre la informació d'una manera més efectiva. Si vos fixeu, investigació, innovació, els associem de manera automàtica i ràpida a ciència, medicina, tecnologia, modernitat, però ens costa molt, i segur que no m'equivoco, si un percentatge molt baixet d'esta sala, a fer l'associació en l'àmbit social. Ens costa molt associar aquestes dues paraules a l'àmbit social. I és curiós perquè investigació, innovació i formació són accions que permeten dissenyar béns i serveis que ajuden a cobrir les necessitats de les persones. Dirien que investigació, innovació i formació contribueixen a millorar la vida i el benestar de la gent. I clar, és curiós, en aquest sentit, en aquestes premisses, queda reflectida aquesta mancança, aquest buit, aquesta necessitat de que aquestes paraules també les poguéssim associar d'una manera ràpida, immediata i automàtica a l'àmbit social. Val? Perquè innovar en el sentit d'alterar les coses per a introduir novetats o investigar en el sentit d'estudiar a fons una matèria per tal de millorar-la, caben perfectament dins l'àmbit dels serveis socials i del benestar social i no són capaços de fer aquesta associació de manera ràpida. Avui donem el tret de sortida al Laboratori Social de Benicarló Vinaròs, una plataforma per revertir aquest buit en la investigació social. Una eina per a la millora de les polítiques d'atenció social, per a organitzar com donem aquesta atenció i per a millorar la pràctica dels professionals que l'ofereixen. El Laboratori Social pretén ser un espai de reflexió, de creació, de formació en relació a les polítiques socials que pugui corregir aquest important dèficit que tenim d'investigació científica dins de l'àmbit de la intervenció social. Tots sabeu que els ajuntaments de Benicarló i de Vinaròs tenen un llarg recorregut pel que fa a l'aposta pel benestar social a la seva població. Són molts anys de treball compartit entre ciutadania, representació política, serveis socials municipals, entitats i agents socials del territori per tal d'arribar a aquest benestar social. Però es plantegen nous reptes. Tenim damunt la taula una realitat que està en contínua transformació i calen polítiques socials que mantinguin el ritme d'aquestes realitats i ser flexible i donar respostes ràpides a aquests canvis. I així és on entra en joc la tasca investigadora i d'innovació. Davant d'aquesta necessitat de donar millors respostes personals a plantejaments establerts que ja no són efectius, o bé per consolidar allò que ja s'està fent, que s'està fent bé i que funciona com cal, o bé per desenvolupar noves solucions quan tot allò anterior és insuficient. Innovar socialment és molt més que treballar amb persones i tecnologia. És ara mateix una pedra angular en un moment en què la societat necessita de noves perspectives i camins per fer front als actuals reptes socials. Per això emprenem aquesta revolució des de les comarques del nord, sumar-nos als dos laboratoris que ja existeixen a les províncies de València i d'Alacant, i ho fem unint esforços des de diferents administracions i entitats. Per una banda, amb l'espai referent del coneixement, de l'anàlisi i de la investigació, la universitat, en aquest cas la Universitat Jaume I. Per altra banda, amb la Generalitat Valenciana, que és la institució autonòmica amb competències en matèria de l'atenció social. I per últim, els ajuntaments, Benicarló i Vinaròs, que treballen en primera línia en quant a la intervenció i l'atenció a les persones i coneixen de primera mà i a peu de carrer quines són les problemàtiques i les realitats. També les persones que esteu avui ací teniu una relació directa amb l'àmbit social i formeu part d'aquesta gran xarxa que sosté a les persones i que assegura el seu benestar.
Per tant, també formeu part d'aquesta fita que assolim avui i sou una peça indispensable d'aquest engranatge del nou laboratori, que ha de fer aquest diagnòstic de les necessitats, identificar quins són els reptes i donar-los una solució creativa, innovadora i, sobretot, efectiva. Amb vosaltres, junt amb aquestes tres potes, Universitat, Generalitat i Ajuntament, sempre anem un camí engrescador, on pretenem posicionar els serveis socials com un espai d'innovació i d'investigació, on promourem el canvi a través del coneixement, on buscarem solucions reals a problemes reals, on pretenem convertir-nos en un referent territorial en matèria d'investigació, formació i documentació en els serveis socials, i on iniciem una revolució, la revolució social, amb aquest objectiu de desenvolupar polítiques socials responsables i coherents que proporcionen una millor qualitat de vida, una integració social, una igualtat d'oportunitats per a que totes les persones puguen dur a terme el seu projecte de vida i exercir una ciutadania activa i plena. Avui firmarem el conveni per a la creació del laboratori social Benicarló-Vinaròs, un acte que formalitza i oficialitza el que és la col·laboració entre les tres institucions, impulsa el treball coordinat a tres bandes. Però abans de la firma d'aquest document, i aprofitant que tenim al costat una taula de luxe, anem a escoltar per aquest ordre a Enric Pla, l'alcalde de Vinaròs, a Eva Alcón, rectora de la Universitat Jaume I, Charo Miralles, alcaldessa de Benicarló, i Mònica Olta, vicepresidenta del Consell i consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives. Així que jo vos deixo ja les seues paraules. Bon dia. La veritat és que no tornaré a saludar-los a tots vostès, perquè si no les salutacions multiplicades per 5 acabaran ocupant la major part de l'acte, però me sent realment molt satisfet de veure la presència d'institucions, d'associacions i de moltes persones que treballen dia a dia en els drets socials, i crec que és el que venim aquí a confirmar. Voldria ser breu, encara que després me diuen sempre que ho dic i no ho soc, sobretot perquè crec que si no m'ho repetirem aquí segurament dient moltes coses. Vull dir aquí que la nova política valenciana relacionada amb els drets socials dona un gran protagonisme als ajuntaments, un protagonisme que diferents lleis estatals i d'ajustos pressupostaris de l'època de l'austericidi havien anat llevant. Els ajuntaments són la porta d'entrada als serveis socials, són, i és aixina com queda definit en les diferents lleis i normes valencianes que s'han aprovat en aquests últims anys. A l'Ajuntament de Vinaròs compartim plenament aquest criteri i creiem també molt en transformar els anomenats serveis socials en drets subjectius i en drets efectius. Creiem que aquesta col·laboració té que implicar evitar les duplicacions, és a dir, evitar que es facin coses en diferents administracions o que se deleguen només quan no les pot fer l'administració que té l'encàrrec de fer-les, i aprofitar aquesta multiplicació efectiva de recursos, de programes, de serveis i de personal que els ajuntaments hem assumit amb la col·laboració econòmica de la conselleria. Esta conselleria és una conselleria un poc diferent a les altres. En la conselleria de Sanitat o d'Educació els peons són funcionaris de la conselleria. En esta conselleria els peons es col·loquem els ajuntaments, i per tant creiem que és molt important el plantejar-nos com es té que treballar. Ha plantejat molt bé la regidora de Drets Socials de Benicarló que el laboratori pues, té paraules que sonen fort: innovació, experimentació. Bueno, efectivament, moltes vegades, jo que vinc de l'àmbit acadèmic també, tiro molt de menys en la vida pública la falta d'acadèmia. Avui està aquí la rectora de la universitat, és a dir, el que moltes coses es van fer per intuïció, perquè sempre s'han fet per necessitats i no en un plantejament d'anàlisi i de coneixement real. Entenc que aquesta és una de les parcel·les que té que ficar en valor este laboratori social. Jo, quan sent la paraula que també va associada, formació, me pareix molt important. En aquest moment jo crec que tots els serveis públics i des de luego en l'administració local d'una manera molt important n'hi ha un dèficit de formació i d'actualització importantíssim, que no és per prurito professional ni acadèmic, és per necessitat de donar més al ciutadà que està sostenint, a la ciutadana que estan sostenint aquests serveis.
amb mil paraules, estudi, avaluació, m'agraden, soc d'aquest àmbit, però finalment la paraula que crec que es té que resoldre és que aquest laboratori ens té que ajudar a fer planejament realista en base a necessitats reals. Jo crec que la paraula planejament, encara que no ho parega, està molt allunyada de la política actual en totes les escales de l'administració. No dona temps de planejar perquè tenim que atendre molt al dia a dia. La col·laboració, és una altra paraula que apareix aquí, no només la col·laboració supramunicipal, per lo menos sobre el paper, jo crec que Vinaròs i Benicarló aquí podem dir ben alt que ho intentem cada dia i que col·laborem en molts aspectes i especialment en les estratègies europees, i crec que som l'únic cas segur a la Comunitat Valenciana i crec que pràcticament a l'Estat espanyol. I per tant, pues, això indica una voluntat. Però aquesta voluntat no és fàcil, com tampoc és fàcil la col·laboració amb les diferents associacions i organitzacions no governamentals que estan implicats en la mateixa lluita que nosaltres, perquè des de la seva visió molt necessària però òbviament parcial, d'alguna manera no són capaços a vegades de reconèixer el que és una planificació general, i per això necessitem que aquesta planificació general vagi més enllà de l'oportunisme de lo que jo necessito dia a dia i siguem capaços de plantejar solucions a llarg termini. M'havia quedat aquí dudant sobre si fer una valoració sobre coses que han funcionat bé o mal o sobre necessitats, però bueno, seré molt, molt breu. Com havia dit, crec que en aquests moments n'hi ha associacions que han demostrat una gran capacitat de crear, d'ajudar. No és possible la lluita pels drets socials sense la col·laboració d'esta societat civil, d'esta quarta pota, de les empreses del sector social i de les ONGs. I jo vull reivindicar també la tasca, el treball i la generositat dels treballadors i les treballadores socials. Sense l'entrega dia a dia que fan en els nostres ajuntaments totes aquestes persones i en molts més puestos, això no seria possible. I m'agrada que avui estigui aquí la premsa, però la realitat és que en el dia a dia diari mai la premsa te pregunta sobre ningú tema social. Com va aquest tema que és una preocupació social? No sé què ha escalat la xifra de l'atur, que és a lo millor l'única que alguna vegada te pregunten. Per contra, s'ha fet el pavelló de no sé què, s'ha arreglat el terra d'aquell carrer. Jo crec que aquí tenim un dèficit social també molt important. L'opinió pública i l'opinió pública també tenen que ser conscients que vivim en aquests moments en un país que té molta necessitat social, que no s'ha recuperat socialment de tot el que ha passat en tots aquests últims anys, que n'hi ha un gran nombre de valencians i de valencianes en risc d'exclusió i en moltes necessitats de molt tipus, i a més que volem una societat en la que els serveis socials siguin drets. I de tot això espero que este laboratori, jo sempre soc un poc apocalíptic, així que volem acabar en optimisme, espero que este laboratori servisca per a ficar millors eines per a poder tirar endavant tot això. Gràcies. Bé, bon dia a tots. Gràcies, sobretot, als que ens acompanyeu avui. Perdó. Ah, perdó, perdó, perdó. Ja volia parlar jo i... Vicepresidenta de la Generalitat, alcaldessa de Benicarló, alcalde de Vinaròs, vicerrector d'investigació, regidora, comunitat universitària, benvolguda Raquel, senyores i senyors, molt bon dia a totes i a tots. I gràcies per acompanyar-nos avui a la presentació d'aquest laboratori social. Una iniciativa que, si em permetran, qualificaria com una manera de fer nova. I no sols això, una nova manera d'entendre la gestió pública. I per això vull felicitar sincerament a la vicepresidenta de la Generalitat, a l'alcaldessa de Benicarló, a l'alcalde de Vinaròs, per la iniciativa i també per agrair-los que hagin confiat en la Universitat Jaume I, la Universitat Pública de Castelló, per a desenvolupar o ajudar a desenvolupar aquest laboratori social.
També vull agrair sincerament a la professora Raquel Agós per tot el seu treball durant tants i tants anys i perquè ha fet possible que avui inaugurem este laboratori social. Moltes gràcies, Raquel. Bé, com es diu, el laboratori social és una iniciativa que representa una nova manera d'entendre la gestió pública. I per això avui ens donem la mà quatre administracions, dos locals, una autonòmica i una universitat. I ho fem per treballar de la mà a favor de la ciutadania. I per a mi aquest és el camí que tenim que recórrer molt més sovint. I és així perquè això és el que es demana la ciutadania, major coordinació i un treball conjunt de totes les administracions públiques perquè d'aquesta manera podrem ser més eficients i complir el nostre compromís que tenim com a servei públic. Compartiran tots amb mi que els serveis socials són, junt amb l'educació i la sanitat, els elements més importants que tenim de cohesió i de progrés. Crec que es tracta d'un element fonamental que hem reivindicat durant anys i podríem dir que és una conquista col·lectiva a la que no hauríem de renunciar mai. Per tant, considerant la importància que tenen els serveis socials, la Generalitat, els ajuntaments de Benicarló i Vinaròs i la Universitat Jaume I hem volgut anar un poc més enllà de lo que tenim fins ara. No volem conformar-nos en lo que hem fet fins ara, sinó lo que volem és ser crítics, experimentar noves propostes i donar solucions a la gent. Per aquest motiu, a partir d'aquest laboratori social, anem a posar la investigació científica al servei de la política. I això és d'una gran valentia i molt innovador. Ho anem a fer simplement perquè volem determinar accions a desenvolupar, tenint en compte els avanços científics i el rigor de la ciència. Podem dir que és una aposta clara per transferir coneixement a la societat i ajudar a determinar les polítiques que volem desenvolupar. Alguns es poden preguntar com anem a fer això, com anem a transferir coneixement i innovació. Bé, la millor manera és mesurar l'impacte de les diferents accions, tant prestacions, programes i serveis del servei social. I aquesta manera de mesurar i avaluar l'acció política no és algo al que estem acostumbrats ni és habitual. Per això, en nom de tota la comunitat universitària, vull agrair i reconèixer la valentia de totes les persones implicades en aquest projecte i la valentia de compartir amb tota la ciutadania els resultats de l'acció política. Crec que això és la millor acció política que podem fer. Gràcies perquè d'aquesta manera serem capaços d'avaluar el que fem ara, però sobretot serem capaços de mirar cap al futur i desenvolupar instruments i estratègies socialment innovadores. Per tant, jo vull acabar donant l'enhorabona a totes les persones, que sé que són moltes, les que han fet possible que avui encetem aquest laboratori social, que jo no tinc cap dubte que va ser un èxit per millorar la qualitat de vida de les persones, que és, en definitiva, el nostre objectiu com a administració pública. Moltíssimes gràcies a tots i a totes. Bé, ara sí, demano disculpes abans que m'havia adelantat a la rectora de la Universitat Jaume I. Bé, bon dia a tots i a totes. Gràcies a tots els que ens acompanyeu avui, vicepresidenta del Consell, rectora de la Universitat Jaume I, alcalde de Vinaròs,
vicerector d'Investigació i Transferència de la Universitat Jaume I, regidors dels ajuntaments de Benicarló i de Vinaròs i a totes les persones que d'una manera o una altra treballeu en el tercer sector. Avui penso que és un dia molt important per a Benicarló i Vinaròs i, per què no dir-ho, per a tota la comarca del Baix Maestrat, perquè per primera vegada hem aconseguit posar el focus i cedir tot el protagonisme a un sector com el de serveis socials, relegat quasi sempre a un segon pla. Avui presentem aquí una nova forma de fer, un nou camí per a prestigiar i aconseguir que els serveis socials municipals, els més propers a les persones, es convertisquen de veritat en la quarta pota de l'estat del benestar. De manera que siga possible transformar-los i deixar de banda l'assistencialisme per a que siguin un model coherent i efectiu al servei de les persones. En els últims anys s'ha fet un esforç considerable tant des de l'àmbit autonòmic com des de l'àmbit local per tal de posar en valor, els serveis socials municipals. A Benicarló, concretament, hem incrementat la despesa en matèria de serveis socials i hem rebut un major finançament per part de l'administració autonòmica, de manera que hem pogut créixer tant en personal com en recursos com en programes. S'ha posat en marxa la nova renda valenciana d'inclusió, s'està treballant per a millorar la qualitat de vida de les persones majors, s'ha incrementat l'atenció a les persones en situació de dependència, també hem augmentat la dedicació als programes de família, infància i adolescència, s'està treballant amb les persones migrants a través del Pla Municipal de Convivència, hem especialitzat l'atenció a les dones víctimes de violència de gènere, estem executant el Pla de Prevenció de Conductes Addictives, s'estan implementant programes d'igualtat i atenció a la diversitat, s'ha incrementat l'aportació municipal a les entitats del tercer sector i s'està elaborant el primer plan municipal d'inclusió i cohesió social. I tot això ha estat possible perquè des de l'any 2015 hem passat d'un pressupost de 175.000 euros a un pressupost de 474.000 euros, un increment del 170%. Este increment ha repercutit directament en la qualitat dels serveis que oferim i que suposa una aposta decidida pel benestar de la nostra ciutadania. Però encara així, per a continuar en aquest creixement, es fa necessària la col·laboració entre les administracions públiques i també amb la universitat, per tal de generar investigació científica que ens ajudi a determinar les millors polítiques que hem de desenvolupar des dels ajuntaments. La universitat, com a generadora de coneixement, per mitjà de desplegament d'investigacions aplicades, estudis exhaustius, rigorosos i actualitzats de les necessitats socials i la seva evolució temporal, sobretot en l'àmbit dels serveis i de les polítiques socials. És obligació de les institucions donar solucions als problemes que afecten a les persones i treballar de manera coordinada, amb coherència i rigorositat. És necessari apostar per projectes i programes d'investigació i d'innovació per a desenvolupar nous serveis, procediments i procediments que ajuden els professionals a millorar la seva tasca diària i que indubtablement repercutirà en l'atenció de les persones usuàries. Per acabar, repetir que amb la posada en marxa d'aquest laboratori social, l'àrea urbana de Benicarló-Vinaròs s'ha de constituir com un referent en tota la província en matèria d'innovació social, de formació especialitzada i d'investigació. I treballarem perquè aquí siga de la mà del magnífic equip de professionals dels dos ajuntaments que són els que ens han ajudat a arribar fins aquí i que des d'aquí els dono les gràcies. Tot el treball serà amb l'únic objectiu i l'interès comú del benestar de la ciutadania i l'obtenció dels màxims nivells de qualitat de vida. Moltes gràcies. Ara me toca a mi. Ei, no n'hi ha error, com sóc l'última. Bueno, rectora de la Universitat Eva Alcón, alcaldessa de Benicarló, Charo Miralles, alcalde de Vinaròs, Enric Pla, Xavier Uceda, delegat per al model social del Consell per al Model Social Valencià, moltíssimes gràcies per la gran faena a tu i al teu equip.
representants dels ajuntaments, representants d'entitats, també representants professionals dels serveis socials municipals, amigues i amics, molt bon dia. Per a mi és un plaer estar ací avui i compartir amb vosaltres la inquietud i sobretot el treball per una millora contínua dels serveis socials. A més, en un espai de recerca, de reflexió, de pensament, en un espai més tranquil, on el temps pareix que ja hem ralentitzat un poquet, no? Perquè realment la política i les polítiques socials i l'emergència a la que ens hem enfrontat en aquestes èpoques que vivim fan que siga tot molt trepidant i que a vegades n'hi hagi que parar un poquet el rellotge per assentar-nos a pensar, a reflexionar, a innovar, a investigar, per a després poder seguir aplicant tot això en aquest espai de recerca i d'innovació social que avui posem en marxa en l'àrea de Benicarló, Vinaròs. Es tracta d'un protocol de col·laboració entre institucions, això també és molt important, institucions que no competeixen sinó que col·laboren. És una senya d'identitat dels nous temps que corren, per aprofundir comunament en el coneixement del sistema públic de serveis socials, no solament en esta comarca, sinó que va molt més enllà. Vull que s'entenga que este laboratori, junt als altres dos que hem posat en marxa, serà referent més enllà de les fronteres de la comarca, val? I forma part de la xarxa de laboratoris de serveis socials que estem impulsant en la Comunitat Valenciana, que a més tindrà continuïtat quan s'aprova la llei. En este d'avui tanquem el cercle que vam iniciar amb el laboratori de la Ribera Alta, posteriorment el de la ciutat d'Alacant i ara este les ciutats del Baix Maestrat amb la intenció d'estudiar, analitzar i experimentar de manera científica, i això és molt important, les polítiques socials de l'administració pública. És a dir, a l'inici sembla que la ciència no se puga aplicar a les serveis socials, quan les ciències socials en tenen molt estudiat, molt teoritzat, n'hi ha regles, n'hi ha maneres de fer, però en el comú de la gent, si mostraus de la física i de quatre disciplines més, sembla que no existisca la ciència, no? Per això també és tan important recuperar l'aliança en les universitats públiques valencianes, no? Des de luego, els serveis socials, ho deia la rectora, són un pilar fonamental de la justícia i la equitat i la cohesió social. Són la quarta pota de l'estat del benestar, junten educació i sanitat, les tres que competen a les comunitats autònomes, i la de pensions, que és competència de l'estat. Més enllà del seu valor en termes democràtics i ètics també, els serveis socials són també generadors de riquesa, vull també deixar-ho molt clar. També per a convèncer fins als últims escèptics del dogma neoliberal, els serveis socials no són només una manera d'impartir justícia i cohesió social, són una manera de crear riquesa, de crear ocupació. Com demostren, a més, múltiples estudis universitaris i també avala la pròpia experiència. Però, a més, són generadors d'innovació tecnològica, d'investigació acadèmica i, per tant, són creadors d'intel·ligència col·lectiva. I això és molt important. Precisament per això volem aprofitar la solvència acadèmica a l'hora de dur a terme accions polítiques. L'aliança entre l'acadèmia, la ciència, el saber, gràcies Raquel, i l'acció política. Este govern és un govern que planifica, ho deia l'alcalde Vinaròs, que estudia els temes. Volem construir a partir d'evidències científiques per abastir un sistema que siga un signe d'identitat del nostre poble. S'ha acabat lo de funcionar per ocurrències, lo de funcionar per improvisacions, o lo de funcionar perquè sempre s'ha fet així. Ixa frase, jo ja me la sentim moltes voltes. Ai, vicepresidenta, és que això sempre s'ha fet així. Dic, ja, per això ara anem a provar altres coses. Perquè també és important provar altres coses. És important arriscar-se. És important l'ensaio error. És important perdre la por a enganyar-se. Sempre i quan estiguem dispostos a rectificar. També és important això, no? S'ha acabat la política de ací va un recurs perquè l'alcalde és amic meu. Ells dos són molt amics meus. Però si tenen un recurs no serà perquè són amics, sinó perquè n'hi ha unes pautes, unes regles, unes evidències que així no ho mostren. Impulsem un sistema públic de serveis socials que posa en primer lloc les necessitats de les persones, el que dèiem al principi. Qui està en el centre? La persona, la ciutadana, el ciutadà.
adaptant-se a la seva realitat i necessitats. No és la persona que té que amoldar-se a un sistema de serveis socials, és el sistema el que s'amolda a les necessitats, a les capacitats, a les expectatives de la persona. I per poder construir un sistema coherent, sòlid, efectiu, amable, això també és molt important, de com tractem a les persones, de nosaltres ens adaptem a... S'ha acabat allò de dir-li a la gent quan entra per la porta, tu lo que tienes que hacer es... No. Quan una persona entra per la porta, i a més això jo ho dic molt en la conselleria, ho saben, el primer és que els parlem de vostè. I abans de dir-los lo que tenen que fer, que no som qui per dir-los-ho, es preguntem què esperen. Es fem protagonistes del seu procés, del seu itinerari, del seu camí cap a una vida independent, autònoma, de la situació que siga, no? Quan vam començar la legislatura ens vam trobar amb uns equips professionals cansats, decebuts, desfets i amb perfils laborals desdibuixats, equips formats per una persona a vegades per atendre a 13 pobles, com en el cas de les mancomunitats d'interior, que així sabeu molt d'aixes coses, una persona per atendre 13 pobles, com no anava a estar cremada, no? Figures professionals no contemplades en cap instrucció ni ordre i que no responien a polítiques serioses de protecció social i sobretot no responien tampoc al pas del temps a les noves figures que s'han incorporat. I per això qualsevol planificació, qualsevol proposta honesta de millora que aspira a ser efectiva ha d'estar basada, entre altres coses, en el coneixement profund de la realitat, de les necessitats socials, de les respostes institucionals i de l'experiència acumulada per les persones professionals. Per això les persones professionals han sigut també tan valuoses en tot aquest camí que estem fent. Perquè sou la gent que esteu en la trinxera, és que millor sabeu el que se necessita, el que passa, i quines són les mesures que hem de posar en marxa. En el projecte que presentem es dona per primera vegada la participació conjunta de la Universitat Jaume I, els ajuntaments de Benicarló i Vinaròs i la Generalitat. Este projecte es troba en la xarxa amb altres dos projectes, com ja s'ha dit ADES. Hem buscat projectes que ens donen diversitat territorial per un costat, però també diversitat temàtica. Així tenim el Laboratori de la Ribera Alta, on participen l'Ajuntament d'Alzira, la Diputació de València, la Mancomunitat de la Ribera Alta i la Universitat de València. Esta part mos cobreix una zona no costanera de ciutats mitjanes que estan a mitjan camí entre lo agrícola i lo industrial. I tenim ahí un perfil molt clar socioeconòmic i territorial. Laboratori Alacant, amb la participació de l'Ajuntament i la Universitat d'Alacant. Perfil territorial està clar, grans ciutats. I el del Baix Maestrat, perfil ciutats mitjanes costaneres per un costat, però també una pota posada en el rural, perquè volem tindre un altre espai territorial, com sabeu, que és l'Alcalatén, on estudiem precisament la realitat de zona d'interior, municipis menuts, àmbit rural. Aquestes serien un poc les diversitats territorials que hem buscat per a tindre indicadors d'aixes diferents realitats que tenim en el territori. En tots ells, òbviament, està la conselleria. Els tres projectes tenen una dotació inicial de 47.000 euros que anirem augmentant en els propers exercicis, a més de la dotació d'altres administracions. A més, en el cas vostre, de Vinaròs i Benicarló, hi ha una potent aportació local a través de l'Estratègia per al Desenvolupament Urbà i Sostenible Integrat, l'EDUCI, finançada per la Unió Europea, que arribarà a quasi mig milió d'euros d'ací a 2021, amb la qual ací anem a fer moltes coses, no? Este finançament, a més, es acompanyarà d'un increment notable del pressupost de la pròpia conselleria. A més, aquests tres projectes, ho deia abans, tenen continuïtat quan s'aprova la Llei de Serveis Socials Inclusius, perquè formaran part del futur Institut Valencià de Formació, Qualitat i Investigació en Serveis Socials previst en eixa llei. De manera que este és l'embrió que servirà per a ser la base d'eixe futur institut, o sigui que l'institut tampoc partirà de zero perquè ja tindrem l'experiència acumulada d'aquests tres laboratoris.
Aquesta llei que vaig presentar fa unes setmanes a les Corts serà l'instrument jurídic on quedaran plasmats els drets socials de la ciutadania valenciana en quant a les polítiques de protecció social. Suposa un avanç determinat en la universalització dels drets socials. Volem que els serveis socials siguin conceptuats de la mateixa manera que és l'educació o la sanitat. Ningú entra al centre de salut amb vergonya. Per què han d'entrar en els centres de serveis socials amb vergonya? Aquest és el repte, no?, de mentalitat també que tenim en ment. Consagra el dret universal dels serveis socials com a propis inalienables i garanteix l'accés a ell a totes les persones amb residència efectiva en la Comunitat Valenciana. Serem, quan s'aprova la llei, la primera comunitat autònoma d'Espanya que per llei declare els serveis socials com d'interès general i com a serveis públics essencials. Això és la pedra angular. I a més, la consideració dels serveis socials com un dret subjectiu implicarà que les prestacions recollides en el catàleg tindran garantit el corresponent suport pressupostari. És a dir, primer està el dret i el pressupost el que té que fer és garantir-ho. S'ha acabat allò de vostè tindrà dret a això sempre i quan n'hi hagi diners. No. El dret està primer i els diners tenen que garantir-ho. Jo sempre poso un exemple. A ningú se li acudeix dir vostè tindrà dret a no patir un tracte inhumà i degradant sempre i quan n'hi hagi disponibilitat pressupostària. Veritat que mos tirarien les mans al cap? Per què en els drets socials hem acceptat durant tant de temps aquesta frase? I aquesta llei culminarà el nou model social valencià que durant aquesta legislatura s'ha anat construint amb l'aprovació de lleis tan importants com la renda valenciana d'inclusió, l'alcaldessa feia referència d'ella, la llei del reconeixement del dret a la identitat i expressió de gènere, més coneguda com llei trans, la de polítiques integrals de joventut, la de drets i garanties de la infància i l'adolescència o la d'igualtat de les persones LGTBI. Este paquet legislatiu, a més, es completa amb el decret 62/2017, que tots vostès coneixen, sobretot els treballadors i treballadores dels serveis socials municipals, que agilitza els tràmits de l'atenció a les persones en situació de dependència, fomenta l'autonomia personal i fa compatibles diversos servicis. I aquest conjunt normatiu configura un codi social valencià que garanteix els drets de les persones, amplia uns altres a col·lectius tradicionalment invisibilitzats, fomenta la cohesió social i afavoreix la inclusió i, per tant, genera també seguretat i felicitat en les persones. Però per a poder dur a terme les polítiques impulsades en aquestes normes calen sobretot persones, professionals, que intervinguin, treballadores i treballadors públics al servei de la ciutadania. Per això reforcem els equips professionals de serveis socials i invertim recursos per donar una resposta adequada i proximitat, com ja han dit els alcaldes. En 4 anys, pràcticament, haurem triplicat el pressupost destinat al finançament dels equips base de les entitats locals, passant de 25 milions d'euros en 2015 a més de 63 en 2018 i 70 milions en el projecte de pressupostos de 2019. Un 200% més que quan vam iniciar la legislatura. Això implica també un reforçament molt important del personal contractat. Mentre que en 2015 hi havia 352 persones contractades, la previsió per a 2019 és de 1.785, 5 voltes més que el personal que ens vam trobar. I a més, aquestes noves contractacions de l'any pròxim compten també amb personal tècnic superior en integració social que s'incorporen també per primera volta a aquests equips base i també posem en valor formació com la FP, que són perfils professionals molt, molt valuosos en el treball social. I parlem sempre d'equip multidisciplinars i de contractacions dutes a terme amb el finançament de la Generalitat, però també cal afegir les contractacions que fan els propis ajuntaments i en alguns casos, com en la província de València, també la Diputació Provincial col·labora en el que és el finançament dels serveis socials municipals. Tot aquest esforç en enfortir els equips humans és imprescindible, no solament per a una adequada atenció i intervenció en les persones. Ja no volem que els professionals siguin administratius de luxe que se passen el dia davant de l'ordenador, sinó que la seva missió és per això que estan formats, que és fer intervenció i també és necessari un coneixement exhaustiu, rigorós de les necessitats socials. Un reconeixement que proporciona el sistema públic valencià de serveis socials, retroalimentació i contrast
així com una anàlisi de les potencialitats, carències, riscos, amenaces i oportunitats del model de serveis socials actuals. I també l'existència d'un espai d'experimentació social on poder posar en valor noves formes d'organització, nous programes d'atenció integral a la persona o noves prestacions, nous recursos per a la solució de nous problemes i noves solucions per a la resolució de problemàtiques velles. Per a la consecució de tot això, considerem que la iniciativa que presentem avui disposa d'un enorme potencial d'aprendre, d'innovar, no sols teòric, sinó també pràctic, ja que naix amb la vocació bàsicament aplicada, també és molt important. Una iniciativa que ha de tindre en compte les bones pràctiques generalitzables i estar oberta a propostes d'innovació social amb visió de futur. Un projecte necessari, avantguardista i valent, que s'atrevisca, que ben segur servirà com a model de treball en altres llocs de dins i també de fora de la nostra comunitat, perquè ja tenim altres llocs que s'estan interessant per aquest treball. Per això és un orgull comptar amb totes i tots vosaltres en aquest il·lusionant i potent projecte de col·laboració en el marc de tres laboratoris de comunitat i que en el cas del laboratori Vinaròs-Benicarló se centrarà especialment en l'anàlisi i disseny d'actuacions dels serveis socials comunitaris i rurals, així com en aspectes d'infància i famílies. Esta serà la temàtica específica, a més, que volem treballar en aquest laboratori. D'aquesta manera tanquem els estudis iniciats en Alzira amb la promoció de l'autonomia personal i envelliment actiu, aquesta és la temàtica de la Ribera Alta, continuats en Alacant amb l'elaboració i validació d'instruments d'itineraris d'inclusió social, la temàtica d'Alacant, la d'ací, precisament, serveis socials comunitaris, infància i famílies. Tinc el convenciment, i amb això acaba, que els resultats dels treballs d'aquests laboratoris aportaran llum i propostes per a enfortir i millorar la qualitat dels nostres serveis socials, que en definitiva és una millora del benestar i de la felicitat de totes les persones i del conjunt de la societat. Moltíssimes gràcies i molt d'èxit en el seu treball. Gràcies.